Adquirir pel·lícules antigues, inèdites o descatalogades és una de les aficions preferides dels col·leccionistes de rareses cinematogràfiques. Algunes botigues ofereixen als seus clients la possibilitat de comprar films que no es troben en els canals convencionals de distribució. Cuando una persona supongo que tiene una formación posesiva y de un fondo de inseguridad, pues se vuelve coleccionista. No sé, es algo compulsivo. El col·leccionisme és una malaltia que més o menys es pot controlar, però cada vegada surt, és com la febre. El col·leccionisme de pel·lícules comença a partir dels films gore. Films de sang i fetge, on la sang és pintura vermella i el fetge sembla plastilina. Gore supongo que es la piedra angular, el punto de inicio, ¿no?, de casi cualquier coleccionista de cine, de género, por lo menos de mi època, no sé. En molts casos, el col·leccionista busca en pel·lícules de culte com Possessió infernal o Mal gusto escenes d'impacte visual. L'exageració d'efectes sanguinolents sempre provoca el riure de l'espectador. En Bad Taste, Mal gusto, Peter Jackson, hay una que es muy clásica, que es al principio de la película, que le parte la cabeza a un zombie y luego se ve, pues, el chico comiendo con una cuchara. Esto es clásico. Lluny de la inofensivitat del cinema gore, les snuff movies es mouen en un àmbit il·legal i molt perillós. El secretisme acompanya unes pel·lícules que mereixen el rebuig general. Cortado un trozo. Y no solo aquí. La película entera está llena de cortes. Alejandro Amenábar va tractar aquesta temàtica en la seva òpera prima Tesis. Él está casi en la misma posición. No tiene sentido cortar ahí. Es más, en una película de estas lo interesante es verlo todo. Cuanto más, mejor. En una pel·lícula snuff movie agafen una senyoreta habitualment, li posen una corda i agafen una serra i rasca, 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 i se la carreguen, suposadament. També és una llegenda urbana. Jo crec que n'hi ha. En el cantó oposat es troben les pel·lícules d'arts marcials. L'èxit de Matrix ha incentivat l'interès creixent dels col·leccionistes per pel·lícules de Hong Kong. Paral·lelament als films de Hong Kong, el cinema d'animació japonès també és ple de joies ocultes. Aconseguir, per exemple, les velles pel·lícules de l'autor de La princesa Mononoke no deixa de ser un repte. En el punt de mira del col·leccionista desfilen produccions de l'alçada del castell de Cagliostro. Aquesta pel·lícula va sortir per primera vegada a Barcelona Còmic, amb un stand de l'empresa que la publica, en vídeo, i una pila de gent estaven allà esturats mirant-la, perquè deien, aquí veureu l'escena que l'Spielberg ha dit que és la millor escena de persecució de cotxes de la història del cine, no? I dius, ostres, això s'ha de veure, no? I ho veies i realment ho era, no? O almenys tot ho semblava. Llavors això, clar, sí que puja una mica l'estatus, no? Però segueix convertint en pel·lícula de culte per les referències que la gent en fa i lo difícil que es fa de trobar, no? Que només el mercat americà la publica decentment. Li podia punxar la roda des d'aquí. Doncs fes-ho! Moltes vegades la fascinació que desperta una pel·lícula augmenta amb el marxandatge que es crea al seu voltant. Un exemple és la trilogia de la Guerra de les Galàxies, una sèrie que té fervorosos seguidors interessats a col·leccionar més enllà dels films. Des del 91 que faig una revista, un fanzine de Star Wars, només pels col·leccionistes i els fans de Star Wars. És més divertit trobar alguna peça que et falta de la col·lecció, molt més que et firmin una foto. Davant l'estrena el 17 de maig de Star Wars Episodio 2, El ataque de los clones, tots els col·leccionistes es freguen les mans. I és que el col·leccionisme de pel·lícules és una espiral que sembla que no té mai fi.
La cuestión es la búsqueda. La búsqueda es infinita. Y cuando has encontrado, pues, otra cosa. El col·leccionista que faci una col·lecció pels seus nets, pels seus fills, pel bé de la humanitat, no. Em sembla que està equivocat i està errat. Ho fas per tu mateix, per passar-t'ho bé, per gaudir, perquè sí. S'han concentrat davant de la Conselleria d'Agricultura. Amb el lema Salvem pagesos responsables del sindicat han reclamat mesures urgents per garantir la continuïtat de les explotacions en perill, no només per la sequera. Asseguren que la crisi de preus que viu actualment el sector de la fruita dolça, l'increment del preu del gasoil o la falta d'ajudes poden obligar molts pagesos a plegar. Precisament avui, en la reunió del Govern de la Generalitat, s'ha debatut un informe presentat pel conseller d'Agricultura sobre els efectes de la sequera.